Hola, Buenas! bona nit. Mireu, és el primer vídeo... Enfoca't una mica, Carlos. És el primer vídeo que què? Que fem en pijama. Ah, sí, en pijama. Estem a Zagreb. És l'últim dia del viatge. Zagreb és on tot va començar i on tot acaba. Ha estat un dia dur perquè és dissabte i hem fet un viatge molt llarg. Molt d'autobús, Llacs de Plivice, molt bonics. preciós, però caminata i tot. I ens veiem en pijama perquè hem hagut de deixar la maleta, anar a sopar ràpid i hem dit fem el vídeo després. I ara estem preparant-nos la infusió. Jo crec que potser el primer que s'ha enfocat. Aquesta l'estem calentant en terra. No es Per veu què? res. Ojo, que si no, no ho veig. Vale, perdona. L'estem calentant en terra perquè el cable és molt curt i hi ha molt pocs enxufes, així que L'hotel és molt regular. L'hotel regular se queda curt. Regular Però bueno, dius, va, el llit té bona pinta, que és on descansarem. Sí. Hi ha tele, I aire condicionat. I ens Ja està. estem fent la infusió, Després és igual. A molts no ens hem pogut fer la infusió. Veieu, la distribució és una mica així estranyota. Estem a l'11a planta d'un mastodonte d'hotelasso, molt gros. El sopar ha estat molt normalet. Sí, normalet, però era calent, que no teníem cap esperança que fos calent. Aquí està el recibidor. Aquí veieu que està la meva maleta ja mig oberta i el lavabo, que és molt singular. I el lavabo, que la porta es porta corredera. Sí, és veritat. I després... Entreu, passeu, no hi ha gaire espai. No cabrem. Llavors veieu que hi ha aquí el vàter, però encaixonat El vàter és aquí poc. encaixonat. Ho veieu? Val? D'acord? Tenim un secador Una durant pica. tot. Bastantes tovalloles, la pica està una miqueta perjudicada. I una dutxa... Bastantes tovalloles, on les veus? Allà dalt, mira. No, dos. I aquí n'hi ha dues Dos i més. dos. Bueno, sí, però que Clar, la l'hotel... petita. Bueno, val. I aquí tenim una... I la dutxa? És que estic mirant d'optimitzar l'hotel, de positivitzar l'hotel, que no és gens bo. No és gens bo. Ja està. Ja està, és una nit dormida i punt. La dutxa és correcta. Correcte. I tenim escalfador d'aigua, que és el que ens I ja interessa està, molt, farem la i ja infusió i au. I I demà cap a casa. està. I ja està. Ale, I pues. s'han acabat els vídeos una temporada. S'han acabat. fins que tornem a fer Hasta el algun següent viatge. Bueno, Gràcies per seguir-nos, hasta followers. demà.